Última prova de la temporada sobre asfalt del Campionat Català de Ral·lis. La 55a edició del Rally 2000 Viratges va plegar més de 80 vehicles en una cursa que havia de decidir la Copa de Catalunya de Ral·lis d'Asfalt. La carrera era puntuable també per l'Open Bridgestone de Rally Sprints d'Asfalt, el Trofeu Júnior, la Copa de Catalunya de Regularitat Esport i Superesport i el Volant RAC. El rally va comptar també amb els participants en les ecosèries, un campionat basat en la conducció eficient, l'estalvi energètic i les energies alternatives. Organitzat pel Biela Club Manresa, el rally constava de 6 trams: Vilaredes, La Bassa, Taurons, Òdena, Talamanca i Rocafort, que els participants havien de completar en 2 ocasions, a més d'uns trams espectacles, fins a completar un total de 14 especials. Josep Maria Membrado, amb Jordi Vilamal al seient del copilot, arribava al 2000 Viratges ja com a campió català. El pilot d'Olost va ser el més ràpid en tots els trams fins a aconseguir portar el Ford Fiesta R5 al primer calaix del podi. Bueno, com bé dius, doncs era l'últim ratll de la temporada, pràcticament un ratll de casa, el ratll del 2000 Viratges, un ratll doncs, que sempre hem disfrutat molt, que ens hem passat molt bé. I bueno, doncs aquest any era una mica especial perquè doncs, han fet diverses diferències del ratll, s'ha fet un especial, doncs, a cada tram doncs, hi havia algunes xicans, en un altre hi havia una rotonda, i bueno, cada tram tenia el seu, però doncs, nosaltres hem disfrutat molt, hem sortit des del dematí doncs, a ritme i doncs, amb l'Albert doncs, hem anat una mica tu a tu, com ens hem anat distanciant, però a part d'això doncs, que hem disfrutat molt, vam tenir doncs, una mica de... Sortíem aquí per veure si la mala sort que vam estar al Rally Catalunya i bueno, doncs estem aquí, hem aconseguit aquesta victòria, final de temporada s'ha acabat, hem disfrutat molt i bueno, no tinc res més a dir doncs, perquè doncs, el cotxe ha anat perfecte, l'equip ha treballat al màxim i doncs, celebrar doncs, aquest campionat amb una victòria no podíem demanar més. Destacaria més d'aquest rally doncs, és la duresa. Penso que és un rally dels més llargs que hi ha al Campionat de Catalunya, però també amb trams, tal com ha dit el Josep Maria, maquíssims. Nosaltres hem disfrutat, hem aconseguit la victòria, que és per lo que hem sortit al matí, i escolta'm, no podem demanar res més. Albert Orriols, amb Lluís Pujolà com a copilot, van fer un rally molt regular, conscients que si no cometien cap error podrien endur-se la Copa de Catalunya de ral·lis d'asfalt, com així va ser. Al final, acabarien el rally a 59 segons de Membrado. S'apuntarien també la Challenge Michelin. Bueno, ha estat un rally molt complet, amb 14 trams diferents, molt selectius. Llavors nosaltres al dematí hem començat, veníem del cotxe, havíem fet motor nou, havíem fet una mica de rodatge, volíem saber una mica on estàvem, havíem tingut un problema en el rally interior. Malauradament jo ahir em vaig trencar el dit, vull dir que no estava en les millors de les condicions, però bueno, hem quedat sorpresos perquè el primer tram que hem fet hem quedat a 3 segons de l'escratx, vull dir el cotxe anava molt bé. El segon tram també hem quedat a 3 segons de l'escratx, vull dir que molt bones sensacions, perquè vam muntar-ho ahir a última hora i no sabíem exactament com aniria. Vull dir, nosaltres molt contents, molt satisfets, perquè veníem a tenir que fer el dels 4 primers per poder guanyar el campionat, hem fet segons, i hem guanyat el campionat d'asfalt, que era l'objectiu que teníem per aquest ratll, i vull dir, molt bé tot. El tercer lloc del rally va ser d'allò més disputat. Xavier Domènech i Òscar Sánchez, amb un Porsche 911 GT3 Cup Rally, van ocupar la tercera posició provisional en més de la meitat de la cursa, però una avaria, després del primer pas per Rocafort, els va deixar sense opcions de podi i acabarien abandonant. Miquel Marsol i Llorenç Martín, amb un Mitsubishi Lancer Evo 9, van aprofitar l'avaria dels seus contrincants per escalar un lloc a la classificació, però també abandonarien per avaria a falta de 2 trams per la conclusió. Al final, el tercer calaix del podi l'ocuparia Jordi Salinas amb Òscar Barrera, que amb un Peugeot 208 R2 van ser els més ràpids entre els vehicles de 2 rodes motrius. Hem començat sense ficar-nos pressió, volíem disfrutar del cotxe, disfrutar dels trams, sense mirar temps en el primer bucle, sobretot, perquè no havíem agafat el cotxe en asfalt encara. I bueno, hem fet així, hem començat el primer bucle, l'hem fet sense mirar temps. Després del tercer tram, que s'ha anul·lat, ja sí que llavors hem mirat els temps i estàvem allà una miqueta al mig, primers de delanteres, darrere dels 4x4, i al final ha sortit la sorpresa de la llàstima del Marsol, que ha abandonat per problemes mecànics, i hem aprofitat la seva posició per entrar al podi. Ha sigut una sensació de tornar a pujar amb un cotxe de carreres, de veritat,
i pujar amb el Jordi ha sigut una experiència molt maca també, perquè després d'estar molt temps al dique seco hem sortit a provar, però hem estat allà davant amb temps de cursa, temps d'escratx i ha sigut molt... Ha estat molt bé, ha sigut divertida i hem disfrutat molt tot el dia sense riscos i força bé, molt bé. Els participants en l'Open Bridgestone de Rally Sprints d'asfalt només havien de disputar les dues passades als 3 primers trams, a més del tram espectacle de poc més d'1 quilòmetre. Pau González, amb Daniel Muntades de copilot, només havia d'acabar la cursa per endur-se el títol, però va lluitar per la victòria en la cursa fins al final. Després de diverses alternances al capdavant, va superar a l'últim tram i per només 3 dècimes el segon classificat i es va adjudicar el triomf. El segon lloc va ser per Alberto Gil i Oriol Fuentes, amb un Citroën Saxo BTS. Isaac Gavila i Manel Paredes, amb un altre Citroën Saxo, van ocupar la tercera posició. El trofeu júnior, mentrestant, se'l van dur Àngel Bonavida i Anna Tallada, amb idèntica muntura. Entre els ER, la victòria va ser per Joel Belmonte i Meritxell Burg, amb un Renault Clio R3. Pel que fa als participants de Regularitat Esport, els guanyadors van ser Jordi Gelabert i Albert Sánchez, amb un Porsche 911. La segona posició va ser per Narcís i Clàudia Marco, amb un Lancia Delta Integrale. Completarien el podi Jordi Auret i Joan Esquius, amb un Renault 5 GT Turbo. En Superesport, la victòria va ser per Joan Miquel Sánchez i Joan Font, amb un Volkswagen Golf, seguits de Josep Pujol i Carlos Hernández, amb un Volkswagen Golf Oettinger. El tercer calaix del podi va ser per Xavier Oliver i Jordi Montoliu, amb un Peugeot 205. Entre els participants en les ecosèries, la victòria se la va apuntar Miquel Martín i Josep Maria Carbonell, amb un Mazda 3 2.2. El segon lloc va ser per Albert de la Torre i Eloi Alsina, amb un Mercedes CLA 220, mentre que la tercera plaça la van ocupar Sergi Giral i Joan Jordan, amb un Mercedes classe A 200. Amb aquest resultat, Sergi Giral s'ha proclamat campió de les ecosèries. El Rally 2000 Viratges havia de decidir també el guanyador del volant RAC Trofeu Mòbil Umavisa. 3 pilots tenien opcions matemàtiques d'aconseguir aquest títol: Pau Frigola, que sumava 3 triomfs durant la temporada, Marcel Basolí i Ramon Cornet. Precisament Cornet, que arribava líder, va saber jugar les seves cartes, que no va ser un altre que finalitzar la sempre difícil cita manresana. Cornet no va prendre el més mínim risc ni va cometre cap error, rodant còmode per portar el petit Peugeot 107 fins a la meta. Quart a la classificació del 2000 Viratges, amb Daniel Noguer de copilot, es va acabar adjudicant el títol. Avui el nostre objectiu era acabar el ratll, perquè de cara al campionat fent cinquens ja ens valia. A la vegada podia ser complicat i fàcil, perquè si a vegades surts cinquè i surts massa tranquil, igual no et surten les coses com haurien de sortir. Però hem sapigut gestionar bé el ratll, hem sortit molt tranquils, s'han pogut comprovar amb els temps que hem anat sense cometre cap error, sense tenir cap mena de risc i aconseguir portar el cotxe al parc tancat aquí al silenci per poder aconseguir el campionat, que és l'objectiu que tenim d'aquesta temporada i un somni, crec, de molts dels pilots d'aquí a Catalunya. Jo venia de fer 3 o 4 ratllis l'any. Tenia ganes de fer una temporada sencera també per agafar un rodatge, perquè tampoc jo sabia, mai havia tingut un ritme de diverses carreres. Crec que hem treballat molt, ens venim molt tant a dins com fora del cotxe, crec que això també s'ha notat, i ens ho hem currat molt, moltes hores, moltes hores, de notes, de tot. I així ho hem fet, hem sortit tram a tram, completant bucles, fins que hem pogut arribar aquí al silenci, amb la qual hem pogut aconseguir el campionat. Pau Frigola, que ocupava el tercer lloc a la General, s'ho havia de jugar tot en aquest 2000 Viratges. Ja des de l'inici, Frigola, amb Marc Sauleda de copilot, van imprimir un fort ritme i després de marcar diversos escratx es van adjudicar la victòria en el rally. Aquest triomf li va valer per empatar a punts amb el campió, però la menor suma de punts bruts el va relegar al subcampionat. És l'últim ratll del volant. Veníem aquí amb motivació a guanyar, eren les úniques opcions que teníem, passaven per guanyar i a veure què podia passar. Al final, evidentment, hem guanyat. Primera posició, és el quart primer lloc que portem de l'any
Vull dir, molt contents de la victòria d'avui. El ratll està molt maco, un ratll molt llarg. Ens hem aixecat a 7:15 i ja no sé ni quina hora és, però s'ha fet realment llarg, dur, però bueno, això són els ratllis, els trams molt bonics, trams de sempre, fred, tant podies trobar humitats com curves brutes, bueno, un ratlli amb totes les lletres. Ens hem trobat còmodes els dos, hem fet 6 escratxos de 14 possibles, bé, hem quedat contents, hem donat el màxim de nosaltres en tots els trams per acabar el volant amb la moral una mica tranquil·la de que hem fet el que hem pogut avui i que ja no depenia de nosaltres, ja tot el que més. Bé. Després del magnífic podi aconseguit a Valls, Raül Castan va tancar la temporada amb una excel·lent segona plaça. Amb Jaume Poch, a la seva dreta, es va fer amb el seu millor resultat de l'any al volant RAC. Bueno, ja veníem a aquest rally després del podi de Valls amb la idea d'intentar repetir el resultat o millorar-lo i ja hem sortit pel matí a tope des del principi. Hem estat allà barallant-nos, segon amunt, segon avall, hem marcat un scratch a la segona passada per la bassa i ens hem plantat a meitat del rally a 4,5 del Frigola, en segona posició, 4,5. I per la tarda tocava atacar més. I al final, a l'últim bucle ja hem arribat a una distància ja considerable i la intenció ja era conservar la segona posició. Sí, molt contents per la segona posició, hem acabat molt bé l'any, em sap greu també per l'Àxel, com vaig dir també a l'altre rally, que s'ha perdut el millor de la temporada, però també felicitar en Jaume. La veritat m'ha sorprès molt gratament les prestacions d'aquest cotxet, no? Des de fora sembla que no corrin, però un cop vas a dintre, com que les prestacions i l'estabilitat tot està molt en consonància, realment es fa molt complicat d'aguantar-lo dintre l'asfalt, no? I aquests nanos van superràpid i en Raül, que ha fet una evolució últimament molt positiva, molt bona, la veritat he quedat molt sorprès. I debutar al volant en una segona posició també fa patxoca, no? No, molt content en general, molt contents. Primer podi en la Copa de Promoció del RAC per al jove equip format per Pep Bassas i Sergi Bruguer. Els usonencs van rodar sempre en posicions capdavanteres, aconseguint d'aquesta manera el primer podi de la seva carrera esportiva amb el Peugeot 107, en una temporada en la qual van demostrar el seu bon pilotatge i una prometedora progressió. Vam començar dissabte passat fent les notes. Jo treballava el diumenge i no vam poder entrenar els 2 dies, o sigui, ho vam tenir de fer tot dissabte i vam estar tot el dia. I de bon matí hem sortit i els temps estaven allà. La bassa no ens sortia massa bé, però fèiem Vilaredes, que ens ha sortit bastant bé, hem fet un scratch a la segona passada i taurons, hem estat allà, crec que hem fet segon scratch. I hem començat a la nit i clar, jo és el segon ratll que faig de nit, el primer va ser a casa, era més fàcil tot i aquí ha estat tot una mica provar-ho. És un plaer haver fet podi a l'última carrera d'aquest any i sobretot vull donar moltes gràcies a tots els amics, família, Ramon Cornet, la família d'en Cornet, a tota aquesta gent que sense ells no podria córrer. Hem anat de menys a més i a partir de mitjana temporada ja vam demostrar que, per ser el primer any d'en Pep al volant, que no és un cotxe fàcil per portar, el tio està allà davant i diamants no n'hi falten. S'ha de treballar el tema de notes i acabar aquí amb un pòdium meravellós, fantàstic. Després d'un gran any, Marcel Basolí va veure com una petita sortida l'apartava de la lluita per la victòria en els primers compassos de la carrera. Acompanyat per Xavier Carulla, el pilot andorrà va aconseguir finalitzar el rally, encara que molt lluny de les primeres places, però assegurant-se la tercera posició en el volant RAC. Sortíem a guanyar, òbviament, només ens valia la victòria o quedar davant del Pau, però sabíem que per quedar davant del Pau era guanyar sí o sí, així que sortíem des del primer tram a atacar. Al primer tram no surten gaire bé les coses, potser perquè anem una mica despistats, al segon ja marquem l'escratx i ja comencem a un ritme alt, a dècimes tota l'estona entre nosaltres. Fins que al segon bucle, primera passada per taurons,
sortim a atacar a tope, sabem que les primeres passades són les bones per atacar, sortim a tope i amb una dreta 5 ràpida ens anem a fora una mica, toquem i trenquem el pont de darrere i la direcció al davant, i llavors ja hem de parar, a canviar la roda, arrosseguem el pneumàtic durant tot l'enllaç, fem el tram espectacle amb tot trencat, i després de l'assistència reparem tot, però ja anem tota la tarda amb el pont de darrere doblegat, i això és un hàndicap ja per tot el rally. Tot i així, amb el pont de darrere com el portem, aconseguim marcar bons temps, estem a 1-2 segons dels scratch tota l'estona, i un rally dins del que cap, positiu perquè el ritme és bo i perquè acabem finalment tercers de la general del Volant RAC. Hem estat tot l'any al pòdium sense baixar, excepte estos ral·lis, que realment ha estat així durant tot l'any, durant aquests dos ral·lis últims. Anar lluitant per allí al mig, però jo crec que l'objectiu complert, al pòdium, molt contents i l'any que ve més. La propera prova prevista de la Copa de Catalunya de ral·lis de terra és el Rally de Tàrrega, que es disputarà el 13 de desembre.